plàstic es troba al Mediterrani. Aquesta és una maqueta de la illa de plàstic formada per els residus de plàstic que tirem cada dia al mar. Hola, som l'equip C. Jo soc Pia. Jo soc Eric. Jo soc Jacobo. Jo soc Patricia. I anem a presentar-vos La illa de plàstic. Què és la illa de plàstic? La illa de plàstic és una illa formada per fem acumulat. S'estima que la seva superfície s'estima entre 110.000 quilòmetres quadrats i 17 milions de quilòmetres quadrats. ¿Qué es la illa de plástico? ¿Cómo se forma la illa de plástico? La illa de plàstic la formen els àlgids. Com les corrents marines agafen tot el fem que nosaltres tirem al mar. S'agrupa en un lloc que actualment és l'oceà Àrtic. I fa una gran agrupació de fem que ara és tan gran que se considera com a un continent. A què afecta? L'aigua es contamina perquè el plàstic té una taxa molt baixa de degradació i afecta a l'ésser humà a través de la cadena alimentària. Què conseqüències? El plàstic és un material que el planeta no pot dirigir. Triga centenars d'anys a descompondre el medi ambient. Adeu. Som l'equip C i anem a presentar-vos l'illa de plàstic. Em dic, jo soc Clara. Jo soc Andrea. Jo soc Sofia. Jo soc Lucas. 100.000 animals marins i aves moren a l'any. S'estima que la superfície de l'illa de plàstic és entre 170.000 i 17 milions de quilòmetres quadrats. El continent de plàstic, també conegut com l'illa de plàstic. Els mars i oceans de la Terra acumulen grans quantitats de residus durant dècades. Aquesta situació es deu a les corrents marines que arrastren els plàstics als principals oceans. 150 anys és el que tarda una bossa de plàstic en deshacer-se. L'illa de plàstic més gran està en el Pacífic. Els mars oceans de la Terra acumulen gran quantitat de residus, dels quals molts són plàstics que floten en el mar durant dècades. Hi ha voluntaris, però si seguim tirant no farem res, perquè tot cau cap al mar. Si no cuidem el medi ambient, el mar acabarà així. I està bé. Adéu.